entre unes coses i l'altres intentes salvaguardar la festa que és nostra, la revetlla. El que marge el té molt curt, potser que tindrà que pujar-lo, però evitablement serà un 2 o com molt un 3%. No crec que hi hagi ningú que pugi molt més perquè és impossible. Que t'aguanti 3-4 mesos feta. I nosaltres, la nostra, cap de 24 hores ja comença a tindre una mica seca i a les 48 hores o te l'has menjat o ja estava ja sequeta bastant.